Continuem nosaltres així i bueno, ara és el moment de parlar de Pedro Cerolo, que va lluitar per la igualtat, no contra, per la igualtat, i l'escriu Jordi Ortiz. Què tal, Jordi? Com estem? Hola, molt bona vesprada, així estem. Bona vesprada. Bueno, contamos un poquet del per què escriure sobre Pedro i per la igualtat. Bueno, va sorgir perquè havien de presentar-se a un concurs o alguna cosa així similar per intentar-ho, però al final no va eixir la cosa. I ja tenia molta informació sobre Pedro Cerolo. Pedro Cerolo va faltar fa 4 anys, tenia molta informació i van decidir, junt a l'editorial Luju, seguir endavant, seguir investigant. Van fer algunes entrevistes, vam entrevistar al president Zapatero, vam entrevistar a referents del col·lectiu LGTB i a referents del Partit Socialista, i al final va quedar una espècie de biografia política, un anàlisi, que vam decidir fer-lo llibre i l'any passat de novembre va eixir a la llum. Efectivament, Pedro Cerolo, una lluita per la igualtat, perquè la seva acció política majoritàriament es va basar en intentar aconseguir més drets que feren a la gent més igual davant la llei i més igual en el conjunt de la societat. Va ser líder del col·lectiu LGTB. Sí, va ser des de l'any 98 fins al 2003 líder de la FLGTB, que és la Federació Estatal de LGTB així en Espanya, i en la seva lluita principal en aquells anys, ja fa molt de temps, però els espectadors ho recordaran, era per aconseguir el matrimoni igualitari, el matrimoni entre les persones del mateix sexe. Va ser un període molt difícil per tal de convèncer a la societat de que les persones que estimaven a persones del mateix sexe pogueren legalment també contraure matrimoni en les persones del mateix sexe. I això és una de les lluites que més se li reconeix, però és, diguem, la punta de l'iceberg de tota una agenda de drets civils i drets socials, no només per al col·lectiu LGTB, sinó per al conjunt de la societat i sobretot per als col·lectius, diguem, que representen la diversitat d'Espanya, i en aquests anys van haver moltes lleis, moltes normes que van fer que Pedro Cerolo i la seva filosofia feren que la lluita per la igualtat no només fos una lluita, sinó que a més tinguera resultats i avançara, com bé dius. Ha tingut una vida un poc lluitant per defensar el que ell creuia, perquè en 2003 entra en política, no? Efectivament, en 2003, quan encara és líder del col·lectiu LGTB i no milita en ningú partit, el Partit Socialista de Madrid li proposa presentar-se per ser regidor de l'Ajuntament de Madrid. La candidata a l'alcaldia, Trinidad Jiménez, li ho proposa i ell accepta. I ahí comença la seva carrera en les institucions. Un any més tard ja militarà en el Partit Socialista i formarà part de la direcció nacional del PSOE junt al president Zapatero. I Jordi, per què elegeixes a Pedro Cerolo per escriure el teu llibre? És un personatge amb el que li tinc molta simpatia personal, però crec que hi ha vegades que aquests referents socials cal posar-los en valor. I jo havia fet algunes investigacions prèvies, alguns concursos que havia tingut bons resultats, i vaig decidir que crec que era un personatge que valia la pena posar, un personatge polític, una personalitat que valia la pena posar-lo en valor, i vam decidir posar-lo en valor. A més, vam tindre molta sort, molta facilitat, perquè és un personatge molt recent, històricament parlant, i teníem molts vídeos, molt de material, i vam poder contactar prou bé en el que ell dia, el que jo opinava públicament. I com està resultant aquest llibre? Està resultant un llibre molt bonico, perquè estem anant a molts municipis d'Espanya i, a més, xoca molt perquè a voltes tenim experiències de gent que se l'ha llegit antes de vindre a la presentació i ens diu que a voltes, per exemple, quan ell de jove en els anys 80 ix de l'armari i diu a la seva família que és homosexual, en el llibre ho narra més o menys en una declaració que va fer ell a la premsa, i la gent moltes voltes ve i ens diu jo em vaig fer el mateix, absolutament el mateix, i moltes... És que deu de ser complicat, només en aquesta època, en l'eixir de l'armari, quan la societat no ho veu bé. Sí, ell ja arriba un moment que diu totes les referències que tengo d'homosexualitat en aquest moment, per ell eren negatives. Tot socialment era negatiu. I ell es sentia atret per persones del seu mateix sexe. I ell ho narra molt bé, i molta gent que mos ha llegit, prou gent, llegeix frases seues i diu, tant homes com dones diuen, això també ho hem passat nosaltres. I a més també es narra tota l'evolució del tracte a l'LGTB en Espanya, des de quan es lleva en l'any 79 la llei de peligrositat social que tenia a les pràctiques homosexuals, les penava, les perseguia. Des d'aquest moment ja en democràcia, que és dir-ho, fins a arribar a l'actualitat on en aquesta matèria s'ha avançat moltíssim i prou ràpid per al que suposa en comparació amb altres països d'Europa,
la veritat és que molta gent s'identifica molt en la vida de Pedro Cerolo, que molta gent el coneixia d'haver-lo vist en la tele políticament, però tot el període previ molta gent no el coneixia i al fi i al cap és una persona més que va saber fer de la seva forma de viure, de com ell vivia feliç en la seva parella i tal, un activisme, una forma de lluitar, una forma de sentir, per defendre que ell, tal com estava vivint, era tan normal com una altra cosa. Ell deia que l'única normalitat és la diversitat, que cada un en els seus àmbits quotidians visquera com volguera o com ell feia. I d'ahir ho va intentar fer perquè no hi haguera ningú impediment jurídic ni social per a poder desenvolupar la seva vida igual que qualsevol altre. Parla també de l'VIH, del SIDA... Sí, ell va ser ambaixador de VIH-Sida en Amèrica Llatina i allí va intentar fer plans per a la protecció, sobretot pel tema de parar l'epidèmia i, a més, va servir com una espècie de visibilització també d'aquesta situació, d'aquesta gent que tenia això i trencar molts estigmes i molts prejudicis en la societat. Fixa tu que pensant així ara, ja no és una malaltia de morir, però sí que és crònica, està ahí, n'hi ha que anar a espai, n'hi ha que anar en compte, però tot és per persones que han lluitat com aquesta persona, per aquests drets, per aquesta llibertat. Tots els avanços que n'hi ha ara és perquè abans ho han treballat, que ara també ho estan treballant, però clar, tot un avanç, si no se treballa, si se para, s'estanca. És un treball i aquest treball té darrere unes formes d'actuar, una acció política, i la de Pedro Cerolo era molt clara. Ell deia una frase, ell deia que el que defensava era el dret a la diferència sense diferència de drets. I a partir d'aquest gran paraigües d'entendre la política va fer moltíssimes lleis i moltíssimes mesures d'altre rango, però acció política que transformava la vida de la gent en un període de temps, ja el dic, molt curt per a la gravetat que poden tindre aquestes transformacions. En quin moment de la seva vida te quedes tu? Jo em quedaria en el moment en el que està dins del Partit Socialista perquè li fa un canvi al Partit Socialista molt potent. Ell, quan està en la direcció nacional del Partit Socialista, és secretari de Moviments Socials i Relacions en les ONGs. Ahir, de fet, quan vaig entrevistar Zapatero, el compara en grans polítics del socialisme de la Segona República, el compara per la transcendència. Ahir va entrar una filosofia dins del Partit Socialista, que era la de la diversitat, que ja estava dins, però la va potenciar. Aleshores, ell el que intentava, ell tenia una frase que deia que per a ell el PSOE tenia que ser el partit que més es pareguera a Espanya, perquè havia de reflectir a tota la seva diversitat, perquè la diversitat, el fet de que cada un, de que tots siguem diversos, genera algunes discriminacions. Visibilitzar aquestes discriminacions i acceptar-se diversos és la primera ferramenta per a corregir aquestes discriminacions. Aquestes discriminacions que no són més que patiment injust a molta gent. I a partir d'ahir, ell el que va fer va ser a molta gent liderar-la, empoderar-la i que aquesta gent diguera: mira, nosaltres som, per exemple, persones majors i tenim aquestes discriminacions per ser persones majors. O som joves, o som migrants, o som gitanos, o tenim discapacitats, que també entrava dins de... Va fer molts grups de molta gent, de totes les diversitats que se ens poden ocorrir, de gent que pel fet de ser divers, de no ser igual que la majoria en aquest aspecte, patia. I al fi i al cap tots eren diversos en alguna cosa. Quan no eres divers perquè eres d'una regió o d'una altra, eres divers perquè eres d'una generació o d'una altra, o perquè eres d'un món rural o d'un món urbà, i al fi i al cap tot se reflectia com és i dia, això genera aquests problemes, aquestes discriminacions, això hi ha que solucionar-ho. Jo crec que el clavar això dins d'un gran partit polític d'Espanya és molt important i ja es va quedar aquesta filosofia i en altres partits ara es veu la mateixa filosofia de la diversitat, tant a dreta com a esquerra. Aleshores, jo crec que ahir, més que en la lluita LGTB, que és per el que se li reconeix, jo crec que ahir sí que ha fet una lluita més silenciosa, més de despatx, però que després té molta més repercussió per a molta gent. El que passa és que moltes d'aquestes lluites socials beneficien la vida a la gent que ho pateix, no a la majoria, però quan a molta gent li beneficien la seva vida, li permeteixen viure amb major qualitat, és un logro també que hi ha que entendre des del fet de ser moltes lluites xicoteues a molta gent i agrupar-les a tots per tal d'anar avançant a una societat sense discriminacions. Creus que té el reconeixement que hauria de tindre, que tu li has donat en aquest llibre? O haurien de reconèixer, no tu li has donat el reconeixement així, sinó
la gent en general? Jo crec que té bon reconeixement. Madrid té una plaça dedicada a Pedro Cerolo, però que podria tindre molt més. I sobretot, ja no tant el personatge, el nom, sinó les seues mesures, el que va fer. Hi ha una llei que està en el Parlament encara discutint-se, ara sabem que encara s'ha tornat a constituir, que va eixir del despatx de Pedro Cerolo en el Partit Socialista, que és la llei per la igualtat de tracte i no discriminació. Quan s'aprova aquesta llei, aquesta gran llei que van fer moltíssima gent, perquè hi ha molta gent darrere, això sempre hi ha que reconèixer, quan s'aprovi aquesta llei jo crec que serà el gran homenatge a Pedro Cerolo. Què t'està donant aquest llibre a tu? A mi m'està fent aprendre molt, i jo crec que el que crec que és una de les qualitats que tenen les persones són de les millors, el poder aprendre. No només aprendre del que va passar o de la història, sinó aprendre a entendre les coses i a entendre les motivacions de les persones a l'hora d'actuar o fer una cosa. M'encanta molt, perquè moltes voltes veiem moltes formes, moltes motivacions per estar en política, però m'encanta molt això d'anar des del principi tenint clar un fonament, que és la igualtat i la llibertat, i voldre que de veres es reflectia en la gent i que no es quedi en una teoria abstracta, sinó que vagi millorant la qualitat de la vida de la gent. Jo em quedo en la seva motivació. La seva motivació és molt noble i m'agrada. Així en el llibre també hi ha una espècie d'entrevista, que és la bibliografia, però que revolució o reforma, no? Ell què contesta ahí? Ell comparava les terminologies i al fi i al cap el que més que revolució o reforma el que importa són els resultats. Perquè a voltes el mètode, el nom a voltes no determina la política que es fa. Hi ha també alguns discursos seus íntegres que són molt importants i que tenen frases que la gent encara s'utilitza a voltes en discursos que mencionen a Pedro Cerolo i dic sí. I això segur per algun treball que tenies que fer? Va néixer en aquesta intenció. Jo havia fet un treball, havia guanyat un concurs i després en una editorial que es diu Lujo el van fer llibre. Jo vaig comentar que volia tornar a presentar-me al mateix concurs, però no vam arribar a temps. Però vaig comentar la idea i es va agradar ja com a editorial i em van fitxar per fer un llibre des del principi en l'editorial, perquè ja havia fet un altre fa 4 anys, ja l'havia fet, però d'un concurs que havia guanyat, que era refer el llibre, el vaig guanyar en castellà, el vam refer en valencià perquè era per vendre-lo així, aleshores va anar així sorgint la cosa i jo tenia un projecte molt light i així va ser molt potent perquè es van posar en contacte una editorial té molta més força que una persona que va per ahí buscant, es va posar en contacte per poder fer les entrevistes, que són el que més valor, pense jo, li donen a aquest llibre, perquè són testimonis fonamentals, no només per la història de Pedro Cerolo, sinó per la història, jo crec que també d'Espanya. A tu t'agrada la política, t'agrada... Perquè si no s'imagina jo que no hagués elegit aquest tema. Sí, la política, l'activisme, el canviar la vida de la gent, sí, m'agrada, el lluitar per coses que valen la pena, com va fer Pedro Cerolo, i intentar convèncer a la gent de que val la pena, perquè si alguna cosa tenia Pedro Cerolo era que sabia convèncer, la eloqüència era una de les seues característiques principals, sabia convèncer, volia convèncer, es proposava convèncer i convencia, perquè si no, molts logros, com el matrimoni entre persones del mateix sexe, no s'hagueren aconseguit en aquest país. Què t'agradaria canviar a tu ara? Jo ara mateix penso que continuen havent moltes desigualtats. Jo posaria el focus d'atenció en la idea de Cerolo de la diversitat i de corregir les discriminacions i també posaria un poc el focus d'atenció en les discriminacions de tot el que ha suposat la crisi, de que els treballs siguin pocs i precaris, de que la gent no tinga el suficient per a desenvolupar un projecte de vida digne, de que encara hi hagi atur, de que no hi hagi molt atur, per molt que s'hagin avançat. Perquè la dona es queda en estado i la tiren al carrer. Exactament. La lluita feminista jo crec que és clau, a més la lluita feminista està molt encaminada en la lluita LGTB i molt emparellada en les lluites que feia Pedro Cerolo, ell es definia com a feminista. Moltes desigualtats que hi ha en la societat, el de les dones, però sobretot les que venen de curt termini, de la crisi de fa pocs anys, i moltes que venen de fa molt de temps, que hi ha que anar combatint-les, superant-les i anar lluitant per una societat on hi hagi més equilibri entre tots. Estàs pensant en escriure un pròxim llibre? Tenim una altra investigació en marxa precisament sobre una dona que va ser la primera alcaldessa d'Espanya, que era d'ací, de la Comunitat Valenciana, i això ja eixirà en un temps. És un altre tipus de lluita, és un altre tipus
És un llibre més històric, parlem de 1924, farà 95 anys. És un altre tipus de lluita, però sí serà, i també volem visibilitzar una persona que sent d'ací va ser la primera alcaldessa d'Espanya. Això porta molt d'estudi darrere, molta història, perquè tens que tirar d'arxiu, anar a buscar, empapar-te bé, buscar a familiars, no? Sí, és una investigació que du molta feina, has de veure, has de llegir molt, has d'investigar molt, has de fer molta hemeroteca, has de preguntar a molta gent, però jo crec que és satisfactori. Per això el dir que s'aprèn, no només s'aprèn a redactar o a intentar posar les idees en un llibre, que és algo prou difícil, sinó a tractar en les persones, perquè al fer una entrevista, tu ja ho saps bé, fer una entrevista a voltes per a que el diguen el que vols i tot això, hi ha que preparar-se molt bé i a saber entendre sobretot les motivacions que van generar els canvis i veure si aquestes motivacions es repeteixen en altres fenòmenos similars. Sí, jo crec que ara tot això està més pal·liat perquè està aconseguit, però n'hi ha altres motivacions, altres coses per les que lluitar. Hem avançat, però no tant. Hem avançat, però no tant, hem avançat molt ràpid. Els últims 20 anys ha avançat moltíssim i sobretot hem avançat en conscienciar a molta gent. És de veres que també hi ha molta gent que no està conscienciada, que hi haurà que convèncer-la, i això és la fortalesa de la democràcia, el poder defensar les teves idees i convèncer a la ciutadania. Hi haurà que convèncer-la, s'ha avançat molt, i jo crec que ara és el moment d'una lluita que és més llarga, com és la del feminisme, com és la de la igualtat entre homes i dones. En Espanya està sent un moment en què s'estem posant a l'avantguarda, en els 8M i companyia, i crec que és el moment de veres donar solucions i començar a fer polítiques i mesures que solucionen aquestes discriminacions que hi ha entre els dos sexes, que les solucionen i que, a més, siguin pioneres en el món i que després la gent de les altres nacions ens imiten. Una frase que tenia Pedro Cerolo molt bona, perquè quan el matrimoni igualitari es va aprovar en Espanya només s'havia aprovat en 2 països més, va ser el tercer país, i molta gent li deia: si grans democràcies com França o Gran Bretanya no han aprovat el matrimoni igualitari entre persones del mateix sexe, per què nosaltres sí? I ell contestava que els països no només exporten jamons, no només exporten cuixots, sinó que exporten models de convivència i formes d'entendre la seva vida. Construir aquests models de convivència que són molt importants en democràcia i en àmbits de llibertat, d'igualtat, de justícia social i de cohesió entre la ciutadania, jo crec que és el fenomen. I després hi ha que enfocar-lo a situacions i lluites com la que has comentat abans del dret entre les dones. És inadmissible que una dona per quedar-se embarassada tingui que perdre el seu lloc de feina. Moltíssimes gràcies, Pedro. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, gràcies a vosaltres per convidar-nos i per donar-nos aquest espai per a que es conega la figura de Pedro Cerolo. Intentarem continuar anant per tots els llocs que ens inviten per a divulgar una figura que considerem important per a la història d'Espanya. I, gràcies. Gràcies a tu per vindre i contar-nos-ho i contar-nos totes aquestes coses, perquè nosaltres estem així per aprendre cada dia. No t'acostaràs sin saber una cosa más, això és el que nosaltres pretenem. Moltes gràcies. Gràcies.